El somriure robat. Fins no fa gaire temps, l'home més feliç d'aquesta terra, en Ventura Josep, vivia en un poblet de Pirineu. El poblet en qüestió era d'aquells tan petits que el formava mitja dotzena de famílies, més o menys avingudes. Un alcalde, un guàrdia urbà, la noia que de bon matí moia les vaques, un pobre, un parell d'excursionistes, la bibliotecària, un nen maleducat, un lladre i la secretària, tots plegats. En Ventura Josep era el pobre i l'home més feliç d'aquesta terra. El principal problema d'aquell poble, per tant, no era la pobresa, sinó els lladres, precisament o el lladre, més ben dit en Robert Ventosa. En Robert era un veritable delinqüent, un lladre de debò, un professional del furt. Robava de tot, de la cosa més senzilla a la més complicada. Carteres, gats, porrons de vidre o de porcelana, retoladors verds, alçaderes, fotografies de quan eren petits, cadires, i el més bo és que feia sempre d'amagat. Ningú mai l'enxampava. Un dia en Robert hi va tenir un remordiment. Mira, noi, Va pensar, hauries de tenir altres ideals en aquesta vida. La feina, si no, al capvall se't farà passada. Hauries de proposar-te un delicte difícil, un furt d'aquells que tornen el gust de la vida. Robar amb Ventura Josep, per exemple. l'exemple semblava bo. En Ventura era efectivament una persona difícil de trobar. No tenia gairebé res, només una cosa. Tenia l'alegria. Només l'alegria? Pensava en Robert. Doncs què hi farem? Li haurem de robar l'alegria. El somriure de Ventura era una cosa bonica de mirar. No es tractava d'un somriure postís, com els de la televisió, sinó d'un somriure veritablement alegre. Era tendre clar una mica tou i, Això sí, exigent de mena, calia tractar-lo amb 1000 miraments. De nit, en anar a dormir, per exemple, en Ventura havia de deixar-lo ben desat en un got a prop del llit i encara de canviar-li l'aigua cada 3 hores, perquè es conservés fresc i sempre jove, com si fos una flor delicada. En Robert va costar gaire apoderar-se d'aquell somriure. Una nit de lluna clara va emportar-s'ho tot plegat. somriure, got i aigua fresca, sense cap dificultat. Saltant entre les taulades d'aquell seu poble tan petit, de seguida va ser a casa. I així que va trobar-hi un mirall i va apropar-se a plantar-se el somriure entre els llavis. I vet aquí la primera sorpresa. Li era gran, sobrava somriure banda a banda de la cara. Amb aquella rialla sota el nas, en Robert no sé què es semblava. L'endemà al matí, quan va sortir a comprar el pa, en Ventura de Josep semblava un altre. Esclar, Deia la gent del poble. És tan pobra que ja sap com vols que estigui alegre. No té res, pobra Ventura. Res de res. Al dia següent, en Robert va començar a plantejar-se que això que feia no estava bé. Li donaré tot el que li he robat a la gent. I conte aquest conte s'ha acabat.